La foscor i el fred arriben amb el desembre, per tancar un any que, com bé sabem, no ha estat gens fàcil. El passat mes de març, participant al Dia Internacional de les Dones, cap ens haguérem imaginat que estàvem actuant per última vegada. Tampoc aquell grup de joves, avui fa 2 anys, hagueren imaginat veure la il·lusió d'una nova muixaranga a la Vall d'Albaida feta realitat. Colla, avui és el nostre dia. Vosaltres sou les protagonistes. Colla preparada, anem a entrar a plaça. Molt bé, ens preparem tots en files, bases ja preparades, dosos preparats, dosos amunt. Comencem a caminar, passos de gegants, entrem a plaça, colla, saludeu, saludeu. Bases preparades, tanquem pinya, ens agafem, dosos preparats, dosos amunt. Molt bé, colla, ja quasi estem. Aguantem l'esceneta, molt bé, alçador, aguantem. Molt bé, besaeta. Molt bé, saludem a un costat, saludem a l'altre. Vale, cameta. Molt bé, cap avall, aguantem, colla, aguantem. Aguantem primers, baixen segons. Enhorabona, colla, la figura està completada. Dos anys sembrant muixaranga, arrelant comarca, fent país. Gràcies, colla. Tornarem amb més força.